el més maco del nord, después de San Sebastián. Bueno, sinceramente, lo que es la Cerdana, yo soy, bueno, como verás, soy argentino. Per mi la Cerdanya és un lloc paradisíac. M'hi he nascut, quasi m'hi he fet vell. En el pueblo donde vivimos, que es Areny, se baila. Que pot pertanyar al cel. Els de la Cerdanya. Mitat de França i mitat d'Espanya. Natura, cultura, gent. Perquè n'hi ha mitat que és francesa, també. Però, bueno, por lo visto es un... És un pueblo, no?, digamos. No hi ha terra millor que la Cerdanya. I això està escrit als Sants Evangelis. Un lloc màgic. Muchas gracias, dile. Són bona gent, que cony.